cada obra és com un projecte, és una idea, i a vegades en aquesta idea l'harmonia i la melodia és superimportant i per tant serà una feina de assentar al piano, escriure amb llapis i paper i escoltar molt, i en algunes obres això passa a tenir un segon pla. Jo crec que passa una cosa com al final superprimària, que és que quan tens un setting de tres instruments i una veu, la veu sempre es convertirà en melodia d'alguna manera. És a dir, encara que sigui les notes més estranyes del món sense cap tipus d'ordre que entenem, també hi ha una cosa en la música contemporània que sembla que ens agradi molt la complexitat, i que si no és complexa, no és música, i havia tingut així molt clavat al cap que jo no era bona compositora si no ho tenia tot clar. I des que estic aquí, m'agrada molt treballar més amb intèrprets com de forma més paral·lela i poder com resoldre preguntes junts abans de que la cosa estigui acabada. Com, jo en un moment donat de la meva vida em vaig enamorar d'això i vaig decidir com que volia compondre, i com que és una cosa com molt personal i és un desig. Perquè si no fos així no faria aquesta feina, perquè és que és una feina molt difícil i molt dura. O sigui, no és sempre gaire divertit, no és gaire divertit, a vegades. Amb el meu profe, amb en Michael Bail, el meu profe de composició electrònica, que per mi va ser un profe super difícil i super important a nivell del canvi que ha suposat en mi, ell em deia sempre: o fas música composta, que és com aquesta de l'experiència més estètica, o fas música conceptual,